La Cámara de Comerç és un actor clau pel desenvolupament digital de Mallorca. Des d'aquí el que fem és ajudar a les empreses, siguin petites, siguin mitjanes, en el seu pla de negoci, en el seu pla de digitalització, estiguin en el moment en què estiguin del seu procés, tot per poder arribar a fer-les més competitives i compartir amb elles un espai millor per viure i treballar. L'important repte que ha de donar resposta al Govern balear és com impulsar aquest procés de digitalització d'institucions i empreses sense deixar ningú enrere, posant a les persones al centre de l'equació. L'estratègia que posarem en marxa bàsicament passa per crear una sèrie d'infraestructures i serveis comuns amb un model de governança compartit. És important liderar aquesta onada que ens ve per davant i no deixar-la passar sense que puguem ser protagonistes. Fetasoy és una empresa que se dedica des de fa 20 anys en el comerç internacional de productes d'origen Mallorca de qualitat diferenciada. Gràcies a la col·laboració amb empreses i administracions i a la integració d'eines tecnològiques hem aconseguit innovar en processos centrant-nos en les persones.